Bé, doncs, bona tarda. Com ja sabeu, la setmana que ve hi ha un ple en la que nosaltres presentarem la nostra moció subsegüent a la interpel·lació que vam presentar al passat ple. En aquesta moció nosaltres volem fer arribar determinats posicionaments respecte a mesures que defensen la transparència, mesures de control, sobretot de la despesa pública, que la gent sàpiga en què s'està gastant els diners públics aquest govern, i també hem volgut posar sobre la taula l'abús que se'n fa dels càrrecs de confiança i del repartiment de les cadires davant precisament de la inoperància d'aquest govern. Per nosaltres aquestes són mesures de mínims, mesures dirigides a aquest govern de l'independentisme del business, que davant precisament d'un context que és un context repressiu, molt agressiu, també d'un context de vulneració sistemàtica de drets socials, drets civils, drets polítics i també davant d'una societat absolutament partida per la pobresa, ha decidit seguir fent continuisme, ha decidit seguir fent el de sempre i no preocupar-se per la seva acció de govern. Ho hem vist l'altre dia amb el desnonament que es va produir al Bages. No només vam veure una actuació policial absolutament brutal, sinó que vam veure la incapacitat d'aquest govern per poder fer front a una situació d'emergència habitacional que cada vegada és més creixent i davant de la qual cap institució està donant solució, sinó que són precisament els moviments socials en defensa del dret a l'habitatge qui estan posant al centre la garantia d'aquest dret. Per altra banda, també ho veiem amb el que està passant al barri del Raval, amb el Cap de la Misericòrdia, i volem enviar tot el nostre suport a les veïnes que estan ocupant aquest espai amb la finalitat de que pugui respondre als drets i a les necessitats de la ciutadania i no pas als interessos de l'independentisme del business. Per altra banda, també ho podem veure amb la poca preocupació que té aquest govern respecte a la defensa de l'escola pública. Ha estat la FAPAC que ha hagut de fer una campanya defensant la importància de l'escola pública i nosaltres entenem que això ho hauria d'haver fet aquest govern. Un govern que segueix repartint-se cadires mentre no atén aquesta situació d'una societat absolutament commocionada per un sistema que l'únic que fa és condemnar-nos a vides de misèria. I per altra banda també veiem de forma sistemàtica assassinats d'estat. Assassinats d'estat en base a un sistema que posa per davant els bancs a la vida de la gent i per tant veiem com la gent perd la vida per haver de patir l'angoixa d'un desnonament. Aquest govern què fa? Què fa davant de tot això? Doncs aquest govern segueix gestionant les engrunes, gestionant el marge tan estret que hi ha entre l'Estatut d'Autonomia i la intervenció de l'Estat, i en matèria de polítiques públiques veiem continuisme liberal i clarament maquillatge progressista en matèria social. Veiem que, malgrat aquesta situació, malgrat la situació en la que ens trobem de no garantia de drets i necessitats de la gent senzilla i la manca d'inoperança d'aquest govern, ni tan sols s'està mantenint el que coneixem com a dia d'avui com a estat del benestar. És a dir, aquest govern no està sent capaç ni tan sols de mantenir uns mínims en matèria social. Per altra banda, també veiem que en matèria nacional o des de l'àmbit nacional seguim amb aquest processisme 2.0 que al final es tradueix única i exclusivament en retòrica i simbolisme republicà. I és que aquest govern ni tan sols dissimula la seva propensió a allò únicament simbòlic. Segueix fent un discurs que en cap cas concorda amb la seva acció de govern. Per tant, nosaltres constatem que a aquest govern no li preocupa gens la seva acció de govern, que no se la creu ni ell, per tant, aquest govern no es creu la seva acció de govern, està dedicant-se a fer oportunisme polític, a centrar-se única i exclusivament en els processos electorals i en el repartiment de cadires que comportaran aquests processos electorals. I, per altra banda, ha deixat de banda tots els compromisos adquirits amb la gent, els compromisos que va adquirir l'1 d'octubre, els compromisos que va adquirir amb la gent el 21 de desembre, se li han oblidat. I segueix repartint-se cadires. Estem parlant de que en el govern s'han repartit 523 càrrecs de confiança, que tenen
un salari mitjà aproximat de 70.000 euros anuals de mitjana, quan el salari mitjà de la classe treballadora és de 24.500 euros anuals. I per tant, nosaltres els hi fem unes propostes que són de mínims i que al final són un avís perquè aquest govern comenci a aixecar catifes i a ser més transparent. Però això no és el que veiem. El que veiem és que aquest govern no vol governar, no vol assumir les seves responsabilitats. Veiem un govern que no governa, un govern que no té autoritat i que està centrat en d'altres coses i no pas en els reptes col·lectius. I per tant, nosaltres li demanem a aquest govern que reconegui que aquesta legislatura està esgotada, que si cal convoqui eleccions i que faci el possible per assumir les seves responsabilitats i els seus compromisos amb la gent. Nosaltres, la CUP Crida Constituent, seguirem al costat dels reptes col·lectius, seguirem al costat de la gent que se segueix mobilitzant, de la gent que defensa aquests drets que a dia d'avui no estan garantits i per tant nosaltres seguirem al costat d'aquest poble que és digne i que segueix defensant tot allò que a dia d'avui no està garantit. I bé, si teniu alguna pregunta, estem a disposició. Sí, la qüestió de les eleccions que comentaves ara, demanes una reflexió per si cal convocar eleccions o demanes que es convoquin eleccions? Nosaltres diem que si aquest govern no té ganes de governar, si ni tan sols mostra un interès sobre la seva acció de govern, si ni tan sols està complint amb el pla de govern amb el que es va comprometre amb la ciutadania en base a les eleccions del 21 de desembre, s'hauria de replantejar si el que cal és convocar eleccions.